còmica, tràgica, porta el teatre a la sang, es diu Clara Segura i és una donassa. Va néixer a Sant Just Desvern el 1973. De petita que ja feia de tot, esplai, cant, dansa, i es disfressava i imitava. Una afició, aquesta teatre, que de més gran la va dur a llicenciar-se en art dramàtic per l'Institut del Teatre. També va obtenir el títol de solfeig i cant coral pel Conservatori Superior de Música del Liceu de Barcelona i a més va fer fins a 6è de piano. Clara Segura ha fet molt de teatre. Antígona o Electra són dones dels clàssics que ha interpretat sota la direcció d'Oriol Brogi, a les ordres de qui ha treballat també en obres com Refugi o Incendis, que protagonitzava juntament amb Julio Manrique i que va omplir el Romea en totes les seves sons. En teatre ja era molt coneguda, però la Clara es fa del tot popular amb el seu personatge a Porca Misèria. Una exitosa, com ho ha estat també la recent emesa Nit i Dia, on interpretava una metge forense, la Sara Grau. Encara en televisió, tots recordem Clara Segura la seva vis més que. Són ja mítics els seus personatges a Vinagre, una sèrie que feia amb el seu amic i col·lega Bruno Oro. Però també al cinema hem vist la Clara. Mar Adentro, Una pistola que Júlia, són només algunes de les produccions en què ha participat. Clara Segura, mare de 2 nens, és una dona enèrgica, feta a si mateixa i amb les idees molt clares. Clara Segura, com estàs? Molt bé. Escolta'm, en teatre has fet més de 20 obres. Si n'haguessis de triar una, allò, què diries? Ja sé que és molt difícil, m'imagino, però... Uau. No sé, jo crec que potser també perquè és més recent, però jo crec que Incendis a mi m'impacta. M'impacta i insisteixo, no és tant en la repercussió que va tenir, o no, depèn de com és que la va tenir. És la... Si l'hagués vist poca gent, però també s'hagués impactat com vaig impactar llegint-la, per mi és satisfacció total, no? O sigui, el grau de satisfacció crec que no en la quantitat de gent que arribes, sinó en la intensitat amb la gent a la que arribes, no? I en aquest sentit la intensitat era molt potent. Fer-la com a veure-la, per lo que jo veia intuïa les reaccions de l'espectador. Escolta'm, parlem de dones, perquè has interpretat papers de dones importants, psiques, dels clàssics, has interpretat una Antígona, has interpretat una Electra, i ara recentment, de fet, em comentaves que encara estàs de gira amb Conillet, que és una dona, una superwoman, allò del segle XXI, que pateix la doble jornada. Sí. Com està anant aquesta experiència? Està anant molt bé, i mira que era un text, per mi, Conillet era un risc que em venia molt de gust assumir, però que sabia que era un sentit que no havia fet mai un monòleg sola. Primer monòleg de l'escenari, de Clara Segura. Però alhora també hi havia un registre que em venia també molt de gust fer, que era trencar aquesta quarta paret i parlar constantment al públic. I amb això tenia el text perfecte, que era el de la Marta Galant, que és, en aquest sentit, és una escriptura molt lliure, molt deixada anar, molt exposada, molt... Jo t'ho he dit, i si t'ho he dit malament, doncs potser després t'ho diré, però jo ja t'ho he dit. És molt impulsiva en aquest sentit. I una direcció que també acompanya molt aquest sentit del Marc Martínez. Llavors amb el Marc ens havíem conegut a Ets aquí, del Javier Dolte, que jo vaig fer una temporada amb el Marc, amb el Joel primer, després amb el Marc i després amb el Paco León, que és una obra que també m'ha impactat. O sigui, si hagués de dir tragèdia diria Ets aquí, Incendis, i si hagués de dir comèdia diria Ets aquí. Perquè a Ets aquí hi havia tragicomèdia també, no? I llavors reunia totes aquestes dues condicions i crec que per mi continua sent, perquè cada dia noto d'una manera molt evident que aprenc com gestiono l'energia, el públic, com estan, com... I després, clar, que és un tema que em toca molt de prop. Perquè jo també soc mare treballadora amb 2 fills, com a l'obra, i com a dona he fet moltes coses que mira, perquè com que sí, perquè és veritat, perquè s'ha fet tota la vida. Perquè després obres els ulls i dius, però escolta'm, per què no es pot fer diferent? Si tota la vida s'ha fet així. Tota la vida s'ha fet així perquè les dones han assumit sempre la tasca
de portes cap endintre, de dintre la casa, doncs perquè no fa pas tant que la dona està incorporada laboral i no fa pas tant que la dona està considerada un ser humà que té drets a votar com un home, no? Però encara hi ha molt, encara està assumint la dona i està treballant també, i la dona també vol sentir-se realitzada a nivell professional i sembla que sigui un dato feminista i és un text realista en aquest sentit. I en aquest sentit recolzo moltíssim moltes frases del text. La dona del text està patològicament desquiciada, no? Desquiciada. És una exageració que jo crec que necessària, que la gent no sap si riure o no, perquè no saben si el que diu el text de veritat. Entrenen els seus fills perquè siguin autosuficients i ens fa llegir molts llibres, vull dir que... Però hi ha molts moments que de cop passa un realisme total del dia a dia d'una dona i d'aquest pito al cul que porten les dones. Alguns homes també, no diguem... Vull dir que jo que pares acompanyant els seus fills anant de cul perquè han d'anar a treballar, vull dir que... Però en general encara hi ha unes tasques que les assumeix o les responsabilitza les dones, no? I me n'alegro molt quan veig moltes dones a la platea perquè encara he de dir que hi ha moltes més dones que van al teatre que homes. La cultura la consumeixen molt les dones. I llavors penso, escolta'm, a sobre que consumim la cultura, que anem com anem tal, a sobre encara hem de cobrar menys, però de què aneu? I llavors la paritat no està en mons més audiovisuals, darrere les càmeres encara molt més homes que dones. I diuen, no, és que aconseguir la paritat en detriment del talent, jo tampoc no estic d'acord, és a dir, no tenim per què ser tantes dones si no són vàlides, però ojo, si estiguéssim en igualtat de condicions et diria, és evident que no ha de ser així, en igualtat de condicions perquè encara no hem tingut les mateixes oportunitats, perquè, per tant, s'ha de donar canxa en algun moment perquè diuen, home, és que els premis literaris, clar, es presenten molt més, guanyen molt més homes, bueno, perquè els jurats són homes. O és que, clar, és que hi ha tantes dones que es presentin. Perdona, donem oportunitats a les dones i ja veurem si no hi ha tantes dones. Un dia va fer un Twitter, no? Una noia, ai, directores dones! I em va treure 30. De cop totes les directores mateixes van... Tinc dades. Temporada 2015-2016, Teatre Lliure, 29 espectacles, 3 autores i 2 directores. TNC, 19 espectacles, 1 autora, 2 directores. A les Flors, 46 espectacles, 8 directores. Goya, 10 espectacles, 1 directora, 1 autora. Romea, 7 espectacles, 1 directora, 0 autores. I podria continuar. Bueno, doncs llavors, jo quan tens dades i me les dius així, llavors dic, bueno, nois, o sigui, ja la plano. Jo me'n vaig a fer la revolució, però clar, la revolució l'he de fer des de dintre, és evident, o sigui, no puc sortir ara amb una... No, l'he de fer des de dintre. Llavors un text com Conillet, penso, Marta Galán, escríbeme cuando ya coge la recortada i se'n va al Parlament, al govern, on sigui, i diu, què està passant, no? Vull dir que el discurs, l'altre dia una tertúlia a la ràdio, perquè sento bastant la ràdio, sentia una enganxada que van tenir uns tertulians amb una que deia, ojo, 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 vull dir, evidentment, no cal fer-ne una bandera i s'ha de valorar la feina ben feta, siguis home o siguis dona. I de dones que fan la feina ben mal feta també n'hi ha, i se'ls ha de fotre un toque. Però és que d'homes que també la fan mal feta, n'hi ha molts. I com que tot queda entre els homes, acaba tapant tot. Vull dir, el lobby femení no té futur perquè no té diners. Si no sé, hem de trobar un tresor i gestionar-lo un tresor per ser un lobby potent, perquè el lobby jueu o el lobby gay té més força que el de les dones. I diem, però que no pot ser això a hores d'ara. Sent la meitat de la població, absolutament. I perdó, i si al final ens plantem la humanitat no, si nosaltres diem, doncs mira, no parirem més. Sí, sí. Vull dir que, hòstia... Això porta una mica al desquici que vas ara, no? Perquè, en fi, és un desquici que jo estava pensant també es veia en altres personatges que has interpretat, el de la Maria Collado de Misèria, seria un exemple, no? De mare, treballadora... Que es deixa el fill a la piscina un dia, ella ja se li complica el tema, s'ha separada, hi ha un moment de dormir, però... Sí, o bueno, la jornada particular, que és el paradigma d'aquesta dona anul·lada, sola,
castrada per un home amb 6 fills que no pot anar ni al... A veure, per sort no va el dia de l'arribada de Hitler a Roma i per sort es troba aquell àngel, no? Que era el Gabriele, però és una dona que té un potencial brutal i no el pot treure perquè està lligada amb cordes que no són de ferro, però amb cadenes emocionals, físiques, reals i maltractament també, no? Vull dir que... Clara, has fet molta comèdia, també. Has fet molt drama, però també has fet molta comèdia. En fi, també és mítica la teva representació, la teva interpretació de la Mireia Saladrigas en el programa del Manel Fuentes. Creus que hi ha presentació de la dona en la comèdia? En la comèdia. Totalment. A què creus que és deguda aquesta mancança? No ho sé, s'ha pensat que no tenim sentit de l'humor, ironia o no ho sé. No sé, clar, si ens costa fer-nos respectar, suposo que, com que la comèdia d'alguna manera sembla que no té tant respecte com el drama a nivell general, que és mentida absolutament, jo al revés, jo la defenso més que el drama, perquè crec que és més fàcil fer plorar que fer riure. Per mi m'enamora més un actor quan el veig en una part còmica i després veig que ha fet una pel·li que també està brutal i dic, ja està, aquest és el que a mi m'agrada. Però no s'ha tingut tant en compte, suposo perquè d'alguna manera en el drama ja hi ha una distància que sap plorar molt bé i llavors ja és l'actriu, no? I una persona propera que et sàpiga fer riure, que tal, sembla que puguis fer més, ai, què passa? No? I llavors no sé si això ha influït en que les dones no vulguem anar a aquest terreny, no? De que un lloc que se'ns pot fer respectar, no? És com, vale, ara em respecto una dignitat o un no sé què, i llavors sembla que amb la comèdia ho trenquis, no? Jo crec que és una... M'ho estic ara inventant, perquè no ho havia parat a pensar per què no és tan afí a la comèdia o per què no se la deixa riure tant d'ella mateixa o perquè no ens permetem riure tant d'ella mateixa. Penso que potser és fruit de que encara tenim molts flancs en els que lluitar, encara no ens hem relaxat del tot, no? I que bé que ens va quan ens relaxem del tot i riem de nosaltres mateixes i fem broma i sols aquí podríem començar a fer un clic, no? Reconeixent els nostres propis errors, els nostres propis defectes, enfotent-nos-en, perquè així ja estem un pas endavant. En aquesta ja acabem els greuges comparatius, però no puc estar de comentar la discriminació pel que fa a l'aspecte extern, i l'edat. No sé si et preocupa l'edat especialment... Encara no, però segur que arribarà el dia que diré ui, les cremes ja no me van. Encara no, però... No sé com m'ho faré, perquè jo era realment... No, que jo soc de les defensores d'Anna Molina, Vicky Peñas i Carulla de dir això, aquí l'arruga és vella, som dones, què passa? I jo vull ser-ho, Escolta, tu ets conscient que ets una donassa? No, perquè sempre que vaig a revisions i em diuen quan me deixes? Jo... Ho tinc molt assumit, ho 59. Donassa ja m'entens. Bueno, suposo que una donassa sempre en el meu referent, en el meu imaginari, és una donassa, no? Una dona despampanant, una Anita Ekberg que realment ocupa la pantalla d'una... Però és veritat que el pot petit i a la bona confitura, és veritat que les dones no han de ser les coses no han de ser grans per ser intenses, això sí, tens tot el que no... Però no tinc aquesta consciència de mi mateixa. Sí que cada vegada un no és tonto i cada vegada va dient bueno, doncs amb això jo ho sé, és el meu plat fort, no? I amb això sí que puc defensar-me. I també l'edat que cada vegada... Hosti, jo per educació abans, no, perquè això, vale, sí, ja està bé. I ara dic, no. Ara hi ha coses que dic, escolta'm, perdó, és que per aquesta porta no es passa. No es passa. I després no es passa. Dius, ja ho he dit, saps? Vull dir que cada vegada l'edat és xula en aquest sentit. El que passa que no ens agrada l'edat. No ens agrada l'edat i cada vegada no volem... Jo celebro, demà faig 42 anys, jo ho celebro. Felicitats. Gràcies per avançat. Sí. Clara Segura, per molts èxits. Moltes gràcies.